Al cim del turó de Sant Jordi, a 181 metres sobre el nivell del mar, s'alça el conjunt monumental del castell de Torca-Faió. La seva posició dominant sobre la plana explica que l'indret ja fos freqüentat en les èpoques ibèrica i romana, molt abans de la construcció del castell medieval. El castell de Torca-Faió es va construir al segle XI, en ple procés de feudalització del territori, com a centre d'una jurisdicció vinculada al vescomtat de Cabrera. La fortalesa es va configurar mitjançant diverses fases constructives que inclouen la cisterna, la torre mestra circular, el recinte sobirà i un conjunt de cambres adossades a la muralla, organitzades al voltant d'un espai central. A l'interior del castell, la torre mestra concentrava el nucli defensiu i el simbolisme del poder senyorial. Al seu voltant s'organitzaven les estances del recinte, destinades a la vida quotidiana. En aquests espais, olles de cuina, cossis i gerres servien per preparar, conservar i consumir aliments. A un extrem del conjunt, la cisterna permetia emmagatzemar l'aigua gràcies al seu revestiment impermeable de morter hidràulic. Amb el pas del temps, a partir del segle XIII, el castell va entrar en un procés d'abandonament i degradació. 2 segles més tard, al segle XV, sobre les seves restes es va construir la capella gòtica de Sant Jordi, que reaprofita i transforma part de les estructures medievals, especialment l'àrea de la torre mestra. Més endavant, a mitjan segle XIX i durant la Segona Guerra Carlina, el conjunt es va militaritzar de nou. La capella es va fortificar, s'hi va excavar un fossat i s'hi va instal·lar una torre de telegrafia òptica. Amb aquesta intervenció es clou l'últim capítol de l'evolució del castell de Torca-Faió.